Lev Kuleshov, cineasta i teòric rus de principis del segle XX, va fer un experiment. Va filmar el rostre inexpressiu d'Ivan Mosjukin, un gran actor de l'època. Després, un plat de sopa. El públic va pensar que l'actor tenia gana. Va muntar el mateix plat de l'actor seguit del d'una noia que patia. Ara era llàstima el que percebien els espectadors. La conclusió és que, depenent del context, un mateix rostre transmet un estat d'ànim o un altre. Tinc la sensació que aquesta serà una història plena de rostres i emocions embolcallades per les mateixes parets, les d'un cine, al Califòrnia. Adéu, bon cap de setmana. Sí, Pep, tens una trucada. ara no puc, Qui és? De Súria, m'han dit que és important. Ok, passa-me-la. Sí? Hola, Pep, sóc el Miquel del Salí. Ei, hola, digues. Em preguntava si podies fer un article sobre els records que tens del cine a Califòrnia. No sé si podré, Ara estic liat amb un programa nou i no tinc ni un minut lliure, tu. És una llàstima, Per què? perquè el foten a terra. Pensa tu, home, pensa tu. Pep, afanyat que hem de gravar, Històries maques. Escolta, en parlem. Ok, ens Adéu. truquem. És curiós. De vegades, de cop i volta, et puja fins la gola un record que ni tan sols sabies que tenies. Pot ser una olor o una cançó que et porta a algun moment concret, a un racó del món. A mi la trucada em va fer despertar alguna cosa que havia portat a dins, amagada, durant molt de temps. Totes aquelles tardes i vespres en les quals volava, m'espantava, reia, plorava. Això sempre i quan no em feia tornar a la realitat el veritable desig que m'havia portat al cine aquella tarda de diumenge. Aprofitar, com fos, la foscor per trobar un petitíssim gest de complicitat per part d'aquella nena companya de l'escola que, encara no sé com, havia acceptat seure al meu costat. Look to the sky and say, rain on me, rain on me, rain, push it all away. Rain on me, rain on me, rain. Rain on me, rain on me, rain, bring me yesterday. Rain on me, rain, wash it all away. Vaig decidir afrontar el repte. Deixar per uns dies la rutina i recuperar records aigualits. Posar una mica de llum a un passat que em resistia a deixar marxar definitivament, però que alhora no aconseguia evocar de manera clara. Maybe I should go find me the right, and so I stop, look to the sky and say, rain on me, rain on me, rain, push it all away. Rain on me, rain on me, rain. Rain on me, rain on me, rain, bring me yesterday. Rain on me, rain on me, rain. Diuen que per arribar on no se sap, cal caminar per on no se sap. Del Califòrnia sabia que havia estat inaugurat a principis dels anys 50 i poca cosa més. Jo no hi era. Un cafè, sisplau.
què tal? Qui sí que ho havia viscut era el Robert Rodergas. Potser ell em podria ajudar a entendre el que va suposar per la Súria de postguerra l'arribada d'un cine com el nostre. Però estic fent una recerca. Sí. Sobre, no només el cinema a Califòrnia, sinó sobre el context d'aquells temps. El que recordo més és que per la gent de Súria, és a dir, pel poble, va representar el primer luxe que tenia la vila després d'uns anys foscos de postguerra. És a dir, el cinema a Califòrnia no era només una oferta de lleure en el sentit de poder anar al cine. Era un bé suntuós que tenia el poble. I per mi m'agradaria que fos el context en què es viu aquella època. És a dir, en aquell moment funcionava, com tothom sap, el Sòrissa, l'Ideal, i en teatre, el que en dèiem el Centre Parroquial, el que ara és el Foment, i l'Ateneu. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, però les butaques toves no existien. Ja. Aquests 4 locals eren 4 sales austeres, buides d'adornos i que d'alguna manera representaven un lloc per anar, moltes gràcies, que diguem-ne per anar a passar una estona, en alguns casos els dies de cada dia i sobretot el cap de setmana. Clar. Però està clar, el Califòrnia representava un orgull per aquest poble que podia dir, i de fet es deia, que teníem el local més suntuós de la comarca. Hi havia algun agosarat que deia de la província i hi havia algun valent que deia del país. I aquest és el gran valor, que el Califòrnia va donar moral a un poble. Jo tinc la sensació que el cinema, a part de ser l'única cosa que hi havia, era una mena d'entrar en un món que et permetés sortir de les penes que tu tenies a la vida real. Tu te'n recordes? Sí. Com era el dia a dia en aquells moments? Sí, jo me'n recordo perfectament. Mira, el cinema i la proposta cinematogràfica era un alliberament de la vida una mica gris, una mica limitada, una mica precària que portava la gent del país. I aleshores m'agradaria posar un exemple. En el moment en què a Súria s'estrena la pel·lícula Hilda, film d'escàndol en el que hi va intervenir la parròquia. Sí, la parròquia de Súria va dir clarament que els que anéssim a veure aquesta pel·lícula d'alguna manera quèiem en pecat. I vas anar. Jo hi vaig anar sobretot per lo del pecat. Ja. Aleshores representava també una mica de transgressió. Aquest era el gran valor del cinema. Clar. Transgredies una certa moral molt controlada, molt vigilada i, diguem-ne, exageradament limitada. A l'església del poble hi havia un fantàstic anunci del cinema. A l'església, a la porta de l'església. Sí, perquè deia la qualificació de la pel·lícula. Aleshores està clar, a la que veies una pel·lícula que deia gravemente peligrosa, aquesta era la més atractiva. Clar, tots cap a veure-la. Tots cap a veure-la, perquè representava aquesta transgressió. Vol dir que jo penso que inclús el poble va adquirir una certa majoria d'edat en quant a, diguem-ne, accedir a un tipus d'espectacle que per res era perillós, No, ja m'imagino. Tu pots imaginar, jo et prego que dintre, diguem-ne, Veure un pit intuït, jo crec que no era perillós per absolutament ningú. intuït, i un petó de boca closa no degenerava a ningú. Però està clar, si et deia que era gravemente peligrosa per a la moral, aleshores això tenia un atractiu també. Bueno, escolta, estic ja ubicat. Moltes gràcies. Però a partir d'ara, si et sembla, me'n vaig al cinema. No sé si podré entrar ni res, però tinc la sensació que allà trobaré unes quantes respostes a les que busco. Sí, està clar, però te'n vas a lo que ara és el cinema Califòrnia. El que ara és, el que queda del cinema Califòrnia. el que queda del cinema. I estic segur, Pep, que hi haurà energies boníssimes que t'inspiraran per aquesta feina que fas, Moltes gràcies. Vinga. Robert, encantat. Fins sempre, ha estat un plaer. Una abraçada. Hola, Pep. Ei, hola. Què fas aquí? M'han dit això del Califòrnia. Doncs sí, mira, ara el fem servir de magatzem. Si vols, pots fer una ullada. I tant, vinga.
I això d'anar a terra, Encarna? Ja ho veus, Pep, això sí que ha d'anar a terra. Mira com està tot. És un edifici que està molt malmès, l'estructura no aguanta, té aluminosi i això s'ha d'ensorrar. El que passa que aquí hi ha projectat una sala polivalent, un edifici modern, el que realment el poble necessita per fer totes les activitats culturals. I això? No en tinc ni idea. Això ho podríem demanar al Miguel López, l'antic encarregat del cinema. Fa molt temps que per aquí no havíem baixat. Quant temps? Quant temps fa que no veniu per aquí? Uns 20 anys. 20 anys? 20 anys. Sí, uns 20 anys. A veure si trobem alguna cosa igual, eh? Sí, Per cert, estarà molt canviat tot això. escolta, parlant de trobar, saps que m'he trobat una caixa forta aquí dalt? Bueno, la caixa de la taquilla, és allà on guardàvem els cèntims. Està tancada ara, eh? Sí, esclar, la combinació jo em fa l'efecte que la tinc per casa, però que l'hauria de buscar. Aviam, entrem aquí a veure què trobem aquí dintre. Com està això, oi què? El meu farà 20 anys, això ja. Sí, veus? Escolta, on m'esteu portant? On m'esteu portant? Sí, m'estan... Mare de Déu, qui s'ho havia de pensar en 20 anys que havia d'estar això d'aquesta manera? Però això què és? Això és el ventilador que donava l'aire a la sala, que entrava per sota de les cadires, i això arriba fins a baix a l'escenari. Però, o sigui, tots aquests passadissos arriben per sota la sala. Tot això és al sota de la sala, els vestíbuls, tot això és aquí als vestíbuls, i ens anirem fins allà sota de la taquilla. I per aquí? Això que trobem per aquí? Sí, veus? Sí, pues encara hi ha papers aquí tots. Encara hi ha papers, sí. Sí. Veus? Tot això eren els papers de les entrades per fer el control de taquilla. Hi havia el nodo i tot. Mira, el nodo. Sí. El nodo s'havia de posar. Llavors era obligat, havies de fer el nodo, si no feies el nodo no podies fer el cine. I a més l'apuntàveu aquí, que quedés constància. Sí, tot, aquí apuntàvem moltes coses. El parte. Sí, els partes. Entrades. Sí. ¡Ostras! Sí. Y el señor Seuba, este cliché, hay que pasarlo los meses. Sí. De septiembre y octubre. Sí. M. López. Això, així, ho soc un servidor. Llavors encara estava aquí, mira, l'any 81. Encara hi ha la firma aquí. Això era del vell repòs. Un cliché del vell repòs. Que es feia una... Mira, me'l quedaré aquest paper que ara, em farà gràcia de... Una relíquia, això. Sí. Es passava un cliché que deien al poble que donguessin 1.000 pessetes com a ajuda per fer el vell repòs. I era el cliché aquest que passàvem. Bueno, per aquí dintre anem marxant, amb cuidado, que hi ha forats a terra. Passa. Sí, i ara aquí anem a la taquilla. A sota la taquilla, tots aquests forats d'aquí, veus? Mira aquí que... Per posar una mica més de llum a la investigació, vaig anar allà on es conserven els records, la biblioteca. He trobat jo alguns documents del principis dels 50, quan va arribar al gran cinema, que és el Califòrnia. El 53, el 23 de novembre. El Súria, vostè se'n recorda del Súria, oi? Havia llegit el Súria vostè alguna vegada? Sí, però em recordo d'això, sí. El diari. El diari, Súria. Diu, charla con don José Bombay, que és el fill de l'empresari del cinema a Califòrnia. Li diuen en castellà, clar, català no. Diu, el local reúne las más perfectas condiciones acústicas y visuales. O sigui, que era un local amb patxoca, aquest local. És que quan van fer el Califòrnia va semblar que anàvem en una altra galàxia. Sí? Home, acostumats a l'Ideal i al Sòrice, que eren cines fets a l'any 1926, les butaques eren dures, aquelles butaques. L'Ideal i el Sòrice ja estaven ben al seu temps, però aleshores el Califòrnia, butaques encoixinades, els empleats uniformats, servei de guardarropia. És dir, el cine Califòrnia, de la forma que anem vestits tu i jo, no hi hauríem pogut anar. Ah, no? No. Amb corbata? Corbata americana, com anava el reglament. Com a mínim. Home. Si no, cap a fora. I si no... No, a fora tampoc. S'havien de mantenir. A fora, però és que si anava mudat. Si anava mudat. Perquè el local ho requeria. El local ho requeria, la gent ja mudada, el local estava molt bé, però què hi havia davant de la pantalla? Perquè sempre al cine el més important són les pel·lícules que es veien. Es veien, doncs, a davant de la pantalla hi havia
el vellut, les cortines. Se'n retiraven les cortines, sonava una música. I què més? I llavors doncs ja començava la pel·lícula. I recordo que la música que sonava com a començament de la sessió era la música de Moulin Rouge. Aleshores, al cap d'un quant temps, quan es va fer la pel·lícula El puente sobre el río Kwai, van canviar la sintonia de Moulin Rouge i tocaven la sintonia de... Aquella. També diu aquesta entrevista que portaria pel·lícules de la MGM. De la Metro. Metro Goldwyn Mayer. Metro Goldwyn Mayer. Que no hi havia pel·lícules de la Metro Súria, llavors? No en feien. I per què no? Perquè eren massa cares. És a dir, va caler que vingués un empresari a fer un cine nou i això... Quan va venir el senyor Bonveí va fer el cine, doncs aleshores, com que hi havia tantes pel·lícules de la Metro endarrerides, en va poder fer unes quantes. I esclar, i cada festa feia una pel·lícula de la Metro i després una altra, una de complement. I la gent de Súria contents. Les pel·lícules de la Metro era la mejor de la mejor. Arriba al Califòrnia, l'any 53. Sí. En aquell moment, per tant, ja hi havia 3 cines a Súria. 3 cines a Súria. Amb una població de 5.000-6.000 habitants. Sí. Poca gent. Sí. I amb quantes butaques hi devia haver en aquells moments, totes? 2.400, 2.300, 2.500. Déu-n'hi-do, Això és una bestiesa, Quasi bé un 40-45%. S'imagina que a Barcelona hi hagués ara gairebé 1 milió... 1 milió de butaques. Avui és difícil, això. Bé, però és que s'omplien els cines perquè és que no hi havia res més. A Súria què hi havia, aleshores? El diumenge a la tarda de futbol, quan jugaven aquí. I cine, i s'ha acabat el carbó. I poca cosa més. I s'ha acabat la història. Quan tot s'intueix, la imaginació treballa, cosa que de vegades ja està bé. El problema comença quan no hi ha opció. Va haver-hi uns anys en els quals tot s'amagava rere una mampara de moral i censura. No obstant, tot allò no podia impedir que la vida seguís apassionadament el seu curs. A la recerca d'aquelles altres històries que es vivien sobre els seients de vellut, contrapunt de la timidesa de la pantalla, em vaig citar amb Josep Maria Lasso, segons la llegenda local, el terror d'alguns acomodadors. Hola, què tal? Com estem? Pues vine aquí a mirar la festa major, què et sembla? Quants gegants que tenim, no? I a sota, Déu-n'hi-do, s'ha vingut de fora també, molta gent. Déu-n'hi-do. Ha sigut molt maco, Molta gent, a més a més. Sí, Molta gent, a més a més. Ui, no ha sigut, no s'ho pensaven tampoc que hi hagués tanta gent, però no està molt bé. Bueno, escolta, m'has d'explicar unes quantes coses, Ah, sí? Sí. Bueno, que volies parar aquí, podríem anar a un altre puesto, no? Perquè aquí tant soroll. Anem per aquí darrere, a la mura, Anem allà. o per aquí. Aviam. Val? Som-hi, va. Que fa molt que has arribat. No. Si volem parlar Anem d'una aquí, coseta, anem aquí baix. A més, anem aquí unes baix. coses interessants. No, home, sí. Perquè Està força bé. m'han dit que has fet una bona peça, tu, No, bueno, de jovenet. els meus temps de jove, doncs mira, havíem fotut les nostres peripècies, les nostres tonteries, allò de joventut, no. Doncs aquí almenys podrem parlar una mica més tranquils, no? A més, està molt tranquil, això. Aquest carrer sempre m'ha agradat molt. Sí, no, és que és molt maco, A més, ara està molt ben conservat. Home, encara em falta gent per parlar, està clar. Vull dir, estic investigant tot just. Ja has parlat amb algun acomodador? No. És que aquí a la plaça n'he vist un, Sí? Sí. Però clar, és que jo no els conec. No, ja te'l punto al cas, si el veiem ja te l'ensenyaré i parles amb ell. Molt bé. Vostè, que cada dia entrava a la sala, que acompanyava la gent a la butaca, com definiria com era la gent? Hombre, la gente, había gente de todo, la gente joven, la gente grande no había problemas, pero la gente joven se liaban allí a decir tonterías, a decir cosas, a dar voces, a chillar. ¿Yo qué tenía que hacer?
el amo se echaba encima de mí y yo tenía que coger, venga, tú, a la calle. Y si alguno gritaba más, tú también a la calle, los metía todos a la calle. Y si se ponían tontos, llamábamos al cuartel de la Guardia Civil. La suerte que teníamos para poder ligar con el personal que había es porque teníamos el cuartel de la Guardia Civil a nuestra posición. Nada más que tenemos que dar un golpe de teléfono y ya tenemos la pareja allí. A mí me costaban los cuartos porque tenía que pagarle un cubo libre a cada uno. Claro, le pagaba un cubo libre a cada uno y sácame a los señores. Pero tan gamberros eran, ¿qué hacían? Porque yo era mucho a mí me había echado más de una vez, ¿eh? Había sacado filas enteras yo de cine. ¿Filas? Filas enteras. ¿Una detrás de otra? Sí, porque sacaba uno y seguían los otros y no se callaban, cogía y sacaba todas las filas a la calle. Bueno, vamos a buscar las pruebas. A ver si realmente tenían ustedes razón para echar a la gente o no. Aquí Josep Maria n'havia fet algunes quantes, m'han dit. Sí, bueno, bastantes. Bueno, això, t'he portat unes entrades. Sí. De l'època i tot? Sí, bueno, molt semblantes, veus? Aquestes entrades posaven aquí Cine Califòrnia, i la nostra visió, si... Bueno, però l'entrada eren colorades. Sí, bueno, hi havia de colors verdes, hi havia vermelles, blaves. Sí, i vosaltres què fèieu? Esperàvem sempre el Sants, que era el que estava a l'entrada, i fins allà a les 12 de la nit, l'última sessió, ell a l'última pel·lícula sempre entrava a veure-la. I nosaltres ens quedàvem amagats darrere les cortines, llavors anàvem al calaix que trencaven les entrades, i llavors, mira, nosaltres obríem, tota la colla que anàvem, que som uns quants, érem 5 o 6, agafàvem tot un grapat, ens les guardàvem amb el meu germà i jo i un altre company. Però estaven trencades aquestes? Sí, aquestes les trencaven, perquè el d'allò les trencava així pel mig. Sí. Doncs nosaltres les retallàvem ben recte i buscàvem una altra entrada, també tallada, que posés ada. Que coincidís. Que coincidís. Sí. I llavors en goma aràbica les enganxàvem i doncs anàvem al diumenge, compràvem una de bona i en posàvem 3 de dolentes a sota. I llavors què fèiem? Anàvem allà amb el senyor que estava a l'entrada i fèiem així. I dèiem, veus? 1, 2, 3, la bona davant. I les altres que estaven encolades a sota. I llavors ell no les agafava i les mirava, ell feia així, bum, ja ens les estripava. Tornava a estripar les mateixes. Ya entraban gratis los puñeteros. Y entraban gratis. Yo hacía otra putería que tú no la sabes. Abajo no, yo me acuerdo. Yo cogía y cogía la entrada y la rompía y me la guardaba en el bolsillo. Y cuando entraba otro, le daba un trozo y me quedaba con la entrada. Y luego iba a la taquilla y la revendía. Pero usted trabajaba allí. ¿Pero trabajaba allí usted? Sí. Claro, era para ganar dinero. O sea, ahí todo el mundo pensaba en el sistema para ahorrarse algo. Oye, en aquel tiempo había muchos chenos, había unos chenos que daban miedo. Había mucha hambre, y no se daban, había mucha falta. Yo trabajaba en la fábrica y cobraba 300 pesetas. Y tenía 2 hijos. ¿Qué tenía que hacer? Hacer trampa. Yo llevaba la entrada a la taquilla y me devolvían el dinero. Bueno, la economía y la miseria justificaban algunas de esas cosas, pero ¿pasaban otras cosas dentro del cine? Para en aquellos tiempos mucha intimidad no había, Hombre, en el cine a lo mejor sí. Claro que había, que yo había veces que venía la dueña que estaba siempre vigilando atrás del cine, ¿sí? Venía y vivía alguna cosa y me decía, Francisco, vaya usted allí y dígale a aquella pareja que por favor, que le quieren hacer las tonterías que hacen aquí, que se vayan afuera a hacerlo. Y yo entraba allí y me daba vergüenza, pero yo tenía que cumplir con mi deber, ¿no? ¿Qué le decía? Tenía que estar allí y decirle, hombre, por favor, que me han llamado a mí la atención. Si queréis hacer una cosa, agarráis y subáis a otro sitio. Una vez la senadora... ¿Pero dónde iban a ir? ¿Dónde iban a ir en aquellos tiempos? La senadora del Berga, una vez llegó el amo y había 3 parejas haciendo asuntos allí dentro de la senadora. Y llegó el amo, encendió las luces, me cago un tío. Seguro que salían del cine porque lo había echado usted. Sí, lo había echado, se habían ido allí allí a la serradora. Bueno, Francisco, acomodador con mano de hierro, nos ha quedado claro. Aquí el gamberro que se ha confesado hoy, yo creo que os podía dar la mano. Tenía problema para darse la mano. Bueno, amigos. Qué bonito. Los tiempos pasan. Qué tiempos aquellos, Ya me acuerdo ya que ya tengo 78 años. Pero donde yo he estado, he cumplido con mi deber. Enric, anem al cine fa uns 40 anys, si et sembla. Bon puesto. Lloc de reunió dels amics i començar a fer parelles. Començar a fer parelles? Començar a iniciar a fer parelles. Algunes es van fer, d'altres no, però
era el puesto de reunió de l'Escolla. Home, era un lloc fosc. Lloc fosc, estupendo. Per tant, anar en parella, en principi, era ideal, no? Aquell temps, sobretot, que no podies anar llumes, doncs estupendo. Però escolta, s'apagaven els llums i tu ja havies segut amb la teva parella de llavors, amb la teva xicoteta? Als principis, quan s'apagaven llums, és quan anàvem a seure. Al principi seies tu amb algú altre? No, ens esperàvem fora. A fora? Vam passar un temps prudencial. Llavors entràveu i ja sabies... I ja ens guardaven el puesto. I tenies un forat allà al costat de... Més o menys. Reservat al costat d'aquella noia, no? Quasi bé. Però quan s'acabava la pel·lícula, tornaves un altre cop a un altre lloc, o no? Doncs ja no. Ja no hi havia pressa. Però escolta, si s'encenien els llums, la gent veia que estaves assegut amb aquella noia. S'encenia molt bé, es tallaven les pel·lícules i hi havia la improvisació que s'encenia el llum de cop. D'això fa uns 40 anys, com dèiem, no? I què se n'ha fet d'aquella noia? Bueno, doncs nosaltres vam arribar a ser matrimonis aquí al costat. I és la Caral, que segur que també recordes aquells moments. Sí. O sigui, com sigui, el cine sí que era un lloc de reunió social... Era el casino social del poble, eren els cines. Cada grup anava al seu cine i... I la gent anava amb colles, en principi, això que dèieu, no? Al principi tu anaves amb les teves amigues. Una anava a buscar l'altra amiga. Sí. I aquí davant de la porta ens trobàvem, i més o menys ja els veiem també en un altre costat. I bueno, que vas al cine? Sí, doncs bueno, ja portaràs puesto. Així ens era, pel menys nosaltres. I les mares o els pares? D'això se n'assabentaven? En aquells temps hi ha molt... Home, que anàvem al cine, sí. Poder miraven cap a un altre cantó, però sí. I al cine, quan està fosc, es poden fer coses, de vegades. Manetes, aquí tens manetes. Sí? Sí, nosaltres manetes. Bueno, segons qui hi havia al darrere es podia fer algun petó. Depenia dels qui hi havia al darrere. Ah, sí, mireu que hi havia... Si els darrere estaven a lo mismo... Mireu que... Llavors no podies fer un petó. Mireu... Els darrere estaven a la pel·lícula no, perquè et diguen que sisplau que deixis d'entremig que volia veure la pel·lícula. Està bé això. Et llevava l'atenció, vamos. Molt bé. Hi havia pel·lícules que triomfaven més que altres, no? Sí, home. Normalment anàveu al cine i ja teníeu entrada... El cine era ple sempre, O sigui, aquí el que arribava tard, que dir al passeig. Sí, és que havies d'anar al cine perquè és que no... El que arribava tard, que dir al passeig. No hi havia res més, doncs anaven a l'Ideal o al Sòrissa i els altres al Califòrnia. Califòrnia, diguéssim, era el més fi. Era el més car. I el més finet. Era el més de luxe. Califòrnia volia 6 pessetes a l'entrada. No és per despreciar-los a la gent de Salipota, però vull dir que baixaven amb el berenar amb la canalla. Baixaven amb el berenar. Ah, per anar al cine, mentre veien la pel·lícula i tal. Mentre veies la pel·lícula. Està bé, això, home. Hi havia sessions llargues, era com per berenar. No, però vull dir, això és allà al Sòrissa. Sí, però jo, com et deia, a Califòrnia era el cine de les 6 pessetes, 2 pel·lícules. El Sòrissa era 3 pessetes i 3 pel·lícules. Més el nou d'obligatoris, clar. Llavors, clar, segons el caudal econòmic que tenies, anava a l'altre, o de dies avui no tinc que fer res, doncs vull cine fins que es foti de nit. Doncs cap al Sòrissa 3 pel·lícules. Em deies que hi havia pel·lícules aptes per a tots els públics, però hi havia altres que no. Hi havia una classificació... Hi havia una classificació eclesiàstica, on al sortir de missa doncs tothom miràvem la classificació de les pel·lícules. Clar, llavors ja posava el títol de la pel·lícula, inclús els actors, alguna pel·lícula, alguna explicava de què anava, i llavors posia classificació 1, vol dir apta per tots els públics, 2, també em sembla que era fins a 13 o 14 anys, el 3 era para mayores, un 3R mayores con reparos, que no hi sabíeu mai què vol dir, i llavors hi havia un 4 que era excomunió directament, o sigui, el que anava a veure una pel·lícula un 4 era expulsió de l'Església, però eren altres temps, no? I les pel·lícules anaven una mica en relació amb això de... Si el petó era més llarg o més curt, doncs depenia, no? I els petons que hi havia, si era el petó de germà a la galta o el petó de boca, llavors, bueno, això era... Tothom, esclar, havíem de mirar la classificació eclesiàstica, no fos que anéssim a l'infern, lògicament. De mica en mica, potser fent alguns esforços, sí, però tot començava a sortir. Sortien records, i els records activaven en tothom amb qui parlava, gairebé sense voler-ho, emocions. Devia ser sorprenent veure per primera vegada la primera pel·lícula que es projectava en aquell cinema que, m'ha quedat clar, els semblava únic als orients d'aquells anys 50.
Sí, molt bé, sí. Què era això que escoltàvem? Això és Un americano en París. Un americano en París. Sí, Un americano en París, que va ser quasi bé la primera que van estrenar al Cine Califòrnia. La primera va ser Teresa i després ja va venir, ja era allà, perquè feien programa doble. Va agradar gaire aquella pel·lícula aquell dia? Sí, molt. Tothom estava entusiasmat. Molt. Era un altre món. Miri, aquí tinc precisament el programa del dia que van inaugurar el cinema a Califòrnia. Diu, sábado y domingo, días 21 y 23 de noviembre de 1953. Dos fechas memorables en la història de Súria. Va ser memorable? Vostè creu, sí, aquell dia? Sí, perquè jo semblava un altre món. Quan sorties del cine, semblava que no podia ser... que fos tan bonic i se sentia tan bé. I les pel·lícules eren molt bones. Caperucita Roja també veig, de les pel·lícules d'aquell dia. Però això començava a les 10, després... Això devia ser, poder, a les 10... No. El diumenge. Perquè a més veig que després hi havia un locutor de Ràdio Barcelona, una mena de còmic després... Això es devia acabar molt tard, no? Aquestes sessions normalment eren tan llargues? Sí, esclar. O sigui, un anava al cine per passar-s'hi 4 o 5 hores allà dins. Amb les pipes, anar menjant pipes i anar... Sí? No, això, no sé si estava prohibit allà fumar, menjar pipes, això no me'n recordo. Perquè, esclar, un cine tan maco... Però la gent ja aguantava tantes hores? I tant. Ara, no sempre que començaven a les 10 l'última sessió, Això aquell dia va ser un extra perquè el vam fer venir a aquesta Fira Festa de Barcelona i va durar més estona per això. El local imposava molt per això. Vostè recorda si en aquells moments tothom va estar dient que realment era impressionant, que no hi havia cap cinema com aquell a tota la comarca? És veritat. I realment la gent sortia molt impactada del cine. Sí, va ser una cosa... Va ser una revolució i una revelació. O sigui, va ser una cosa estupenda, molt maca, molt... I la gent es posava gaire nerviosa? És a dir, quina actitud tenia la gent quan anava al cine? Parlava gaire, no? Callava? A l'hora de l'entreacte, o sigui, del descans, entre mig d'una pel·lícula i l'altra, doncs la gent allò que passa, que abans m'enraonava, hola tu, i llavors allà feien un silenci, i l'enraonaven baixet, com si anessin a missa abans de la guerra. Parli'm una mica de les pel·lícules que es feien llavors. Hi havia algunes pel·lícules prohibides, d'aquelles que no es poguessin veure? Jo tinc entès que a Califòrnia... És que ja se'l cuidava la censura de no deixar-los fer. Clar. De no deixar-los fer. Quan venia una escena una mica, posaven la mà davant de l'objectiu de la càmera, de la màquina, i per esperar que passés per un petó que haguessin de fer o alguna cosa d'aquesta. Si vostè creu que hi havia algú que posava la mà davant de l'objectiu? Sí, tant. En algun moment determinat? Sí. I si algun dia no hi posava la mà, passava alguna cosa? Home, no crec que podria dir que havia relliscat. Però jo sé inclús d'un capellà que ho feia, això. El Califòrnia va portar pel·lícules que no s'havien vist mai a Súria, perquè costaven més diners. Sí, perquè eren pel·lícules de la Metro, i la Metro tenia de molt bones, i van fer totes les pel·lícules que havien d'haver fet abans, però que no hi havia, amb 2 cines que hi havia a Súria, no en feien cap, perquè eren pobrets. I aquest quan va entrar, l'amo del Califòrnia, va entrar amb molta empenta, i vull dir que no hi havia res impossible per ell. Escolti, jo estic buscant gent que m'ajudi a recordar aquells temps. Projeccionistes? Clar, no sé si eren dels que posaven la mà davant de l'objectiu o no, però qui hi havia de projeccionista al principi del Califòrnia? Hi havia aquest que està dalt al vell del bosc, aquest hi va ser sempre. Ara sap Pasqual que el cinema desapareixerà d'aquí poc. Desapareix el cinema i... Ja em pensava que havia d'haver desaparegut. Sí? No, encara. Molts d'altres que ja no. Encara no. Ja fa uns quants anys, no?, des que va començar vostè a treballar-hi? Pues va ser l'any 1953 amb la inauguració del Cine Califòrnia. És a dir, que el primer dia vostè estava ja
a la màquina de projecció. Al peu del canó, exacte. I escolti, això vostè on ho havia après? Pues jo, primerament, el meu pare ja feia cine a Súria. Amb l'home que hi havia abans, amb el senyor Fabra, clar. I jo hi anava per allà amb ell. I ell, clar, veia moltes coses que feia i era molt aficionat. Després vaig estudiar radiotècnica i cine sonori i tot el que hi havia llavors, que la televisió encara no hi era. I treballava i feia reparació d'aparats de ràdio, que era l'única cosa que hi havia. I primerament treballava a la mina de potassi i ho feia hores, això. Després, quan hi va haver més feina, ja vaig plegar a la mina. Em vaig posar a l'autònom. I llavors, mentrestant, va venir el senyor Bambaí, que va construir el cine Califòrnia, i buscava un operari que ell no s'ha preocupar de res. A vostè li agradava molt el cine? Sí, m'agradava molt el cine. I un projeccionista pot veure les pel·lícules? A estones, sí. Per la finestreta aquella petiteta? Sí. Allà fas un passe sense veure'l i després pots veure'l trossos. Jo no sé si hi havia familiars seus que també estaven molt contents de veure el cine gratis. Com ara els nebots, eh? O portar el bocat el dissabte al vespre, no?, de la màquina, no? Això mateix, sí. Si l'excusa era aquesta, no? Porto el bocat al meu tiet. M'assentava al tamboret i em deixava veure alguna cosa. Jo cada... Però els nebots, que eren llavors petitets, en principi hi havia pel·lícules que no haurien d'haver pogut veure. Bueno, on les veies? Feies una mica de... No, però això està bé, en aquell temps, no? Tu potser podies veure pel·lícules. Si m'assentava sota el tamboret aquell, veia per la finestreta de baix de la sala, però poca d'estona. I no em deixava veure segons què. No? No el deixava veure segons què? És que no ho feien segons què. És que tampoc ho feien, no? Tampoc feien massa, no? No feien res. Res? No hi havia res gaire fort, no? No hi havia pel·lícules gaire... Ai, però... En el cas de les pel·lícules una mica més pujades de to, posava la mà al davant vostè alguna vegada? Mai, nosaltres no. Nosaltres ens han dit que sí. No, això no és veritat. No? No. És a dir, les pel·lícules s'han vist sempre senceres aquí a Súria. No, senceres si venien senceres. Si venien senceres, clar. Si no arribaven senceres, segur que no. De vegades venien de trossos. Perquè aquí es va projectar el dia del estreno Cantando bajo la lluvia, del Gene Kelly. I la van portar amb tercer grau, que ja són per llançar, i es va tancar no sé quantes vegades. I em fotien tot la culpa de mi. Per acabar de completar la història, vostè va deixar el Califòrnia en un moment determinat, però i després qui va haver? Qui es va encarregar de projectar les pel·lícules? Pues el senyor Barca. Barca, sí. Ho feia. Sí. L'última pel·lícula de Bot era la Barca. Mare de Déu santíssima, com està això? Mare de Déu, mare de Déu. Això no sembla ni a la meitat del que era. Falten com unes quantes coses. Sí, no? Però sí. Home, les màquines hi són. Sí, home. Aquesta és la que hi havia de carbó. Bueno, hi és de carbó encara. I aquesta l'elèctrica que vam posar últimament. Ai, senyor. Ai. I ho va veure això i ho veu tu. S'ha emocionat, Què vols fer? El temps passa
La vida passa, la vida canvia. Va passando la vida, no? I no. La de dies que t'havies passat aquí dins, no? Bueno, dies, nits... 20 anys. Va estar aquí. Aquí hasta havíem passat a les vacacions cada dia cine, cada dia. Quan fèiem vacacions, cada dia veníem al cine, cada dia. Però un cop funcionava aquí el tamboret aquest, que et miraves la pel·lícula per aquí a la finestreta. Això és per estar sentat, quan anava tot bé. I quan per exemple, hi havia alguna avaria, el banquet a fora i llavors, mira, a veure si podia solucionar, perquè a vegades es trencava la cinta, i havies de parar, i quan llavors la posaves altra vegada sense empalmar perquè no et donava temps, perquè si no estaves massa estona. Clar. I si havies d'estar aquí empalmant la pel·lícula, llavors quan sortia d'aquí, la portàvem allà a la preparació, i allà em preparàvem les pel·lícules, i llavors l'empalmàvem allà, quan sortia. I tot el més aviat possible, perquè, escolta, si no la gent començaven a cridar... I molts cops també l'havia recollit al terra. La deixaves caure, llavors amb el rodillo aquest, la fotia aquí, i allò començava a tirar, i sempre l'enganxava, com que anava molt ràpid, sempre l'enganxava. Sí, a vegades l'enganxàvem, però si hi havia dos, si hi havia un de sol, a vegades no et donava temps. Tu l'ajudaves amb això de la cinta i tu eres més expert en la màquina, imagino, no? Que portaves més anys aquí. Doncs arribava una mica de cinta, que eren bastant més grans que no pas això. Sí, i després ho muntàveu... La cinta és la mateixa, Sí. La cinta això, la real que fèiem, era ample com això. No, és que això és real. Això deu ser un tràiler o deu ser un tros de pel·lícula. I tant. I aquí, esclar, aquí llavors hi ha la banda sonora, que és aquesta que porta les ratlletes, que l'havies de posar perquè llavors s'escoltés a baix. Si la posaves al revés, llavors el so, si el posaves al revés, llavors ja no sonava. Llavors la gent vinga a cridar aquí, ja m'ho has dit. Encara n'hi ha una d'això de... I dius que tu no t'havies equivocat mai, No, de moment no m'havia equivocat mai, si no m'equivoco ara... I després el teu successor, el maquinista que va venir després, què tal ho va fer? Bueno, el maquinista aquell es veu que tirava les pel·lícules a vegades, s'equivocaven i els fotien de cap per avall. I esclar, la gent, llavors cridaven i llavors un dia, saps què em va passar? Que vaig venir aquí al poble, que aquell diumenge jo no hi vaig ser. I quan vaig venir al poble, tothom que em trobava pel carrer, Abarca, ¿qué has hecho? La película para abajo. Y luego, ¿qué pasó? Que estaban 2 horas allí para montarla otra vez. Tío, el domingo no estuve yo. Digo, yo estaba el domingo de vacaciones. Però com podien dubtar de la teva professionalitat, no? Bueno, però pensaron que era yo. Vosaltres que heu tornat ara a entrar, la sensació... Sí, hombre, recuerdo. És molt rara. Però jo us volia preguntar una cosa. Creieu que això tornaria a funcionar? Alguna d'aquestes 2 màquines? Tornaria a anar o no? Qui sap, no? Hola, Pep. Què tal, Jaume? Què tal? Escolta, m'he assabentat que estàs fent unes preguntes sobre el cinema a Califòrnia. Sí. Saps que fa uns 20-22 anys hi va haver un moviment social aquí a Súria per tal de salvar-lo? Llavors ja es volia tancar. Es parlava de que si volien fer un supermercat o un pàrquing de cotxes, esclar, les entitats ens va preocupar bastant tot això perquè en quedàvem sense local a Súria. I vam crear una comissió per tal de demanar a l'Ajuntament que fes quelcom perquè el cine no s'enderroqués. Així tot, jo era petit, però recordo que vau fer com una campanya, no? Amb uns fulletons, unes enganxines... Sí, per cert, com que sé que estaves per aquí, doncs em porto alguna, si t'interessa, sí, n'he trobat, i te la regalo, em queden molt poques. Això és
el dia que és l'enganxina que vàrem iniciar la campanya de Salvem el Califòrnia, amb l'excavadora que sembla que se'l vol menjar i tot això. I què vau fer? Perquè vosaltres de cine en sabíeu o no en sabíeu? De moment, el que ens vam dedicar és fer una campanya popular de Salvem el Califòrnia. I, si tampoc recordo malament, el dia de la Fira de Súria, per Rams, del 86, aproximadament, sembla que era el 86, sí. Vam fer cine per primera vegada, però clar, no el vàrem fer nosaltres no som tècnics de cine. El que vam fer és anar a cercar doncs, el darrer, l'acomodador, la taquillera, l'operador de la màquina, etc. L'únic que vam fer nosaltres i servim és per anar a treure les pols a les butaques i endreçar una mica les parets i els trastos que hi havia per allà. Encara que el nostre m'ha quedat molt clar que era únic, en aquells anys els cines de poble començaven a morir. Sí, però almenys jo mai em haguera pensat doncs, que el Califòrnia, precisament per això, perquè sempre es havia pintat com l'únic cine de la comarca per la seva majesticitat, per les seves característiques que tenia i tot plegat, doncs mai s'havia passat pel cap que es tancaria el Califòrnia. Jo pensava que el Califòrnia doncs moriria més tard que jo, per dir-ho d'una manera, i bé, no ha sigut així. L'Ajuntament de Súria, a l'octubre del 97, va comunicar oficialment que el cinema es tancava definitivament. O sigui que hi havia hagut d'altres intents, es va tancar 2 o 3 vegades, hi va haver alguns parèntesis que no es va fer cinema durant tots aquests 10-12 anys. Però aquesta vegada anava en sèrio, molt seriosament, i la prova ha estat que des del 97 fins ara que s'enderroca, doncs no s'hi ha fet res més, ha servit per magatzem municipal. Tu te'n recordes el dia que us van dir el cine tanca definitivament, no tornarà a obrir mai més? No m'ho acabava de creure. Tot així, quan ha sigut l'hora de la veritat, aviam, jo no he anat encara a veure l'enderroc, ni he anat a fer la visita aquesta que s'ha fet durant, ara fa uns dies, el mes de desembre, perquè ja el recordo, ja el recordava de tal com era, no he pogut anar-hi, o sigui, no m'ha vingut de gust anar a fer aquesta visita. Benvolgut, Pep. T'he estat buscant pel poble, però no t'he trobat. Com et vaig prometre, aquí tens la combinació de la caixa forta. A l'esquerra, una volta, atura't al número 24. Dreta, una volta i atura't al 46. Esquerra, una volta, atura't al 88. Si trobes cap tresor, no te'l quedis per tu sol. Salut, Miguel López.
cap a Barcelona. Ja ho tenia, ja podia escriure l'article, però tornava al meu dia a dia amb una sensació estranya. Suposo que és la que et queda quan t'has dedicat a activar un munt de records en tu mateix, en la gent. A mi sempre m'ha agradat volar. Imaginar que sóc el protagonista d'una pel·lícula en la qual em regalen la possibilitat de tornar a viure, ni que sigui per una nit, un trosset de la meva infància. Bona nit. Bona nit. Hola. Hola. Bona nit. Bona nit. Gràcies. I fer un pas, i un altre, cap a aquell passat que es fa present quan l'emoció activa els records. Hola, què tal? Bona nit. Què tal? Gràcies. Hola. Bona nit. No hi ha res comparable amb l'extraordinària sensació de tornar a deixar jugar aquell nen que portem a dins. I tornar a fer el gamberro, a enamorar-nos, a engegar el projector dels somnis. Kuleshov va demostrar que l'emoció d'un rostre depèn de la situació que l'envolta. Tenia raó. Jo no puc separar aquelles cares del context que la rodejava. El cine a Califòrnia i els seus 40 anys de vida.